Ilustrísimo señor don Manuel Gomicia, director general de Formación Profesional. Ilustrísimo señor don Fernando Pastor, diputado autonómico. Señor don Antonio Francés, Toni Francés, alcalde de Alcoy. Señor don Jorge Rodríguez, alcalde de Ontinyent. Señor don Ramón Vidal, alcalde de Lollería. Señor don Xavi Molina, alcalde de Bocairent. Señor don José Vicente Morata, presidente de Cámara Valencia y vicepresidente de Cámara España. Señor don León Grau, presidente de AITEX y vicepresidente de Ateval. Señor don Rafael Pascual, presidente de Textil Alcoyana y vicepresidente de Ateval. Señor don José Ramón Revert, presidente de la Federación Hábitat España. Señores concejales, representantes de la universidad, profesores, representantes de partidos políticos, representantes de asociaciones y entidades empresariales, representantes de empresas de la comarca, alumnos universitarios, señoras y señores, sean todos ustedes bienvenidos. En nombre de la Junta Directiva y los socios del Círculo Industrial, muchas gracias a todos por su asistencia a este acto. En las conferencias Alcoy mirando al futuro colaboran las entidades, la Diputación Provincial de Alicante, Alcoy Industrial, Rafael Valls Asesores y como entidad organizadora el Círculo Industrial de Alcoy. Esta es la segunda conferencia del año 2023, que va a desarrollar el tema el Clúster Tèxtil Valencià Qüestions Claus. Paso a presentarles a los componentes de la mesa. El moderador y coordinador de las conferencias, don Rafael Valls Buitrago. Y para esta conferencia es para mí un honor presentarles a don José Vicente Serna Revert. Es su deseo y cordialmente quiere que nos dirijamos a él como Pepe Serna, y así lo hacemos. Es licenciado en Ciencias Económicas y Empresariales, especialidad de Empresas, por la Universidad de Valencia en 1979. Máster de Dirección de Empresas por la Universidad de Valencia, promoción del 89. Máster en Derecho Tributario, Derecho Laboral y Asesoría Fiscal por la Escuela Internacional de Negocios de Madrid en 1992. Máster en Gestión de Asociaciones Empresariales por la Universidad de Valencia en el 2005. De estudiante ya ocupó los siguientes cargos. Decano del Colegio Mayor Santiago Apóstol de Valencia entre el 76 y 77. Subdirector y director en funciones del Colegio Mayor Santiago Apóstol de Valencia entre los años 78 y 79. Es un gran emprendedor, ocupando altos cargos de dirección en empresas, en los que destaco, a modo de resumen de su extenso listado, algunos de los cargos ocupados, entre ellos los siguientes. Dirección contable de la empresa textil Antonio Serna Gil de Ontinyent, año 79-81. Director contable y administrativa de la empresa Clariana Textil SL, así como de diferentes negocios minoristas de Ontinyent en 1981. Gerente de la empresa mixta Fibras Textiles Procesadas S.A. de Fitex, en la ciudad de Puebla, México, desde 1982 a 1988. Gerente de la empresa Textil Belcrisa S.A. entre 1988 y 89, de Agullent. Director consejero delegado de la empresa de acabados textiles Naturpel S.A. desde 1989 al 91. Socio fundador y apoderado de la empresa Tecnis Assessors de Ontinyent, dedicada a la asesoría fiscal, laboral y contable en 1992. Director de Administración de Grau Bataller S.A., empresa de distribución de carburantes y repuestos del automóvil entre 1992 al 95, en la Alcúdia de Crespins. Administrativamente ha desempeñado cargos en las siguientes instituciones. Secretario de Ateval desde 1995 al 2020. Miembro de la Red Empresarial de las Comarcas Centrales de 1999 a 2008. Vocal de diferentes comisiones y áreas
de Cierval entre el 2000 al 2012. Y en la actualidad ocupa los siguientes cargos: presidente de Ateval desde el 2020, presidente del Consejo Intertextil Español desde el 2022, vocal del Comité Ejecutivo de la CEF desde el 2020, integrante del Foro de Alto Nivel de la Industria desde el 2022, representante en sucesivas mesas de diálogo social del textil europeo en nombre de Intertextil Español desde el 2012, integrante en las comisiones de Industria y de Formación de la COE desde el 2013, miembro del Foro Social de la Moda desde el 2015, integrante del Pleno de Cámaras de Comercio de España desde el 12 de diciembre del 2022, consejero de AITEX desde junio del 2021 y miembro de la Sociedad Civil de Alcoy. Al conferenciante deseo transmitirle nuestro agradecimiento por la disponibilidad que ha mostrado para impartir esta conferencia, que esperamos sea del interés de todos ustedes. Cedo la palabra a don Rafael Valls, moderador de la conferencia. Muchas gracias a todos por su asistencia. Señor presidente, muchas gracias. Muchas gracias también por mi parte a todos los asistentes, pues yo, como siempre digo antes de mis intervenciones, si no fuera por ustedes todo esto carecería de sentido. Es decir, el calor del esfuerzo lo dan ustedes con su presencia. El currículum que acabamos ahora de oír, declamado por don Indalecio Carbonell en relación al amigo Pepe Serna, yo me voy a dirigir a Pepe Serna como Pepe Serna, lo siento, lo dice todo. Yo, de todas maneras, lo considero un hombre sabio en el tema del textil. Saben ustedes que a veces uno se convierte en sabio sin quererlo. Y no sé si a lo mejor él en algún momento se lo ha planteado, pero se ha convertido en un hombre sabio. ¿Por qué? Pues porque el textil, la historia del textil, muy arraigada en Alcoy, muchísimo. Él lo tiene dentro de sí, y no es que lo tiene dentro de sí, es que es como una máquina de tren que no para y que a la que le tira carbón y continúa textil, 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 cuando realmente el textil es algo que a lo mejor alguien, no, el textil de Alcoy y tal, no, el textil, el amigo Pepe Serna tiene muy clara cuál es el pasado, cuál es el presente y cuál es el futuro del textil. De hecho, yo como coordinador y moderador a las personas que han venido aquí, o algunas o casi todas, les envié una invitación vía email en la que les indicaba textualmente: estimados señores, se adjunta cartel de la conferencia, este cartel que están viendo ustedes, que se llevará a término en el ciclo industrial de Alcoy y de entrada libre. Dicha conferencia se tratará con detalle el tema exposición de la fuerza actual de un distrito industrial valenciano con gran tradición textil. Reforzar y potenciar el clúster será la mejor forma de consolidar y proyectar la industria textil en la Comunidad Valenciana y su total proyección en el Estado español, así como el reconocimiento internacional. Reconocimiento internacional, muy importante. He considerado conveniente enviarles esta invitación, puesto que es un proyecto de futuro muy interesante para Alcoy y sus comarcas, lo cual convendrán conmigo que es muy necesario y conveniente, contamos con su asistencia, etcétera, etcétera. Bueno, esto se ha enviado a los ayuntamientos de la comarca, a la Diputación, asociaciones que están representadas aquí suficientemente, y el amigo Pepe Serna será quien realmente tendrá que ir desgranando cuáles son las claves del éxito, porque
el sector textil, él está empeñado. Y yo lo admiro, porque la tenacidad que tiene Pepe Serna es encomiable. Alcoy mirando al futuro fue una idea que se tuvo en el año 2021, ¿no? ¿Cuánto empezamos? En el 2022. Y dijimos, bueno, pues vamos a ver de qué manera podemos entusiasmar a la población de Alcoy. La población de Alcoy, con todos los respetos, está algo decaída, por no decir otra cosa. Y se nos ocurrió hacer esta serie de conferencias con el ánimo de juntarnos, de ir intercambiando ideas, escuchar. Por cierto, quiero darles también la bienvenida, perdonad, se me ha despistado, a estos que están en el fondo, que son los alumnos de la Universidad Politécnica de Valencia de Alcoy. Ya sabéis que tenéis que firmar un documento a la entrada y a la salida para que después se gestionen bien los créditos. Es exactamente lo que perseguíamos y al final lo hemos conseguido. Muchísimas gracias por venir. Alcoy mirando al futuro. ¿Quién es el futuro? Los estudiantes de la universidad. Sois vosotros. Vamos a intentar hacer estas conferencias lo más agradable posible para que vosotros vayáis entrando con esto. Al final, nosotros, la obligación nuestra es facilitaros el camino a vosotros, gestionar, hacer autopistas para que todos aquellos que tengáis la ilusión de emprender en Alcoy tengáis muy claro que aquí se puede emprender, porque Alcoy siempre ha sido un lugar de muchísimas ocasiones. Bueno, voy a hacer también un breve perfil, porque ahora ya le voy a pasar la palabra a Pepe, que estamos todos esperando oírlo, y solamente, aparte de lo que don Indalecio ya ha comentado, añadir que el amigo Pepe Serna es un político de vocación y con una carrera de fondo en el textil. Pepe Serna... Que és el president de festes d'Ontinyent. Ah. La senta ahí. Sí. Sentia sempre... Hola, buenas noches, bienvenido. Bueno, pues empiezo de nuevo, ya que has venido tú. Pepe Serna, político de vocación y con una carrera de fondo en el textil, es presidente del Consejo Intertextil Español desde noviembre del año pasado. Esto quiere decir que es la máxima autoridad del textil en España. Este señor está aquí ahora mismo y va a hablarnos del textil. Y es un señor de Onteniente. Y es un señor... Onteniente. Es un señor de Ontinyent. Es un señor de Ontinyent que tiene muy claro y que la cuna del textil en Alcoy, todo esto lo va a él a decir. Por cierto, la conferencia la va a declamar en valenciano, al igual que el propio título de la conferencia, por expreso deseo de él, porque él me manifestó que el textil es el lenguaje, el valenciano es el lenguaje del textil, y como es el lenguaje del textil, él se quiere dirigir a todos en valenciano. Termino. Ha dedicado 2/3 de su vida laboral al ámbito patronal, una esfera donde hay que ser discreto, dice, y estar por unanimidad y no por ambición propia. Cuando yo estuve en su despacho, él me regaló un libro cuyo autor es don Josep Tormo Colomina. Yo a don Josep Tormo Colomina lo conozco por los artículos que hace en el diario Nostre. No sabía que había hecho un libro y yo me lo he leído ese libro. Es una maravilla. Tendríamos que tenerlos todos nosotros en la biblioteca. Al final de la charla de Pepe Serna haré una breve mención a este libro, porque prácticamente tenemos todos los modismos, toda la tradición, canciones populares, en fin, está todo dentro de ese libro. Yo sé que Pepe tenía mucha ilusión en que este señor viniera. Me puse en contacto con él y este señor me dio
excusó su ausencia de una manera lo suficientemente rotunda como para que el señor, y se lo comenté también a él, y entonces, pues bueno, no ha podido venir, pero después haremos mención a este señor, podríamos decir lo que es un sociólogo de Alcoy. Bueno, amigo Pepe Serna, yo te voy a pasar la palabra inmediatamente, pero antes, Alcoy Industrial te ha preparado con mucho cariño un mini vídeo de inicio. Una vez hayas visto este mini vídeo, lo puedes ver desde aquí o desde el atril o donde tú quieras, ya tienes la palabra. Al final de la conferencia hay también un turno de preguntas para que ustedes puedan dirigirse y finalmente yo despediré el acto. Dicho esto, voy a darle al intro y vemos el mini vídeo. Así, ¿vale? Intro. Presidente de ATEVAL, José Serna, Pepe Serna. Yo creo que el sector ha hecho una buena decisión. He sido nombrar presidente a un presidente ejecutivo que es el profesional y que es el que está desde hace muchos años conociendo el sector, las debilidades y las potencialidades, y yo creo que por lo que han presentado en los planes de trabajo de los próximos 4 años tienen muy claro dónde quieren posicionar al sector. El sector ha començat una espècie de pràctiques molt avançades perquè ha canviat la forma seva de produir. En sales blanques, en protocols d'actuació, homologant productes, inventant productes sense parar. A més del tèxtil sanitari, tirarem a lo que és l'equip de protecció individual i el que són els tèxtils avançats. I ahir n'hi ha molt que fer, n'hi ha molt de valor afegit i entenc jo que tenim molt de futur. Bueno, ATEVAL s'ha marcat molts reptes en el sentit de que n'hi ha que apostar en diferents accions de cara a la digitalització, sostenibilitat, internacionalització, innovació, talent, formació. I tots són aspectes importants i complementaris. N'hi ha que tenir en compte que la producció que fem del tèxtil hogar espanyol i fonamentalment de la Comunitat Valenciana és per a l'exportació. Exportem més d'un 60% de la producció que fem.
vol dir que tenim que estar molt preparats per a competir a nivell internacional. I tot això, tots aquests segments que he dit jo, si no estem preparats, doncs difícilment podrem competir a nivell internacional. Bueno, nosaltres estem treballant a nivell nacional, estem buscant poder estar en 3 PERTEs. Un d'ells és el d'economia circular, l'altre és el del cicle integral de l'AUIA i l'altre és el de descarbonització. Aquests 3 projectes són molt importants per a nosaltres, estem treballant per a que isqui la regulació i puguen acollir-se les empreses. El problema de que no tenim gent qualificada mitjana, o sigui, de formació mitja. Sin embargo, tenim uns grans professionals que estan eixint dels màsters que estan fent-se en el COI, a la universitat i en ITEX, en cursos d'especialització, i sin embargo no tenim en els quadres mitjans. I això és un repte que tenim molt important. I aquest repte, per a mi, i així li vaig traslladar jo al director general de formació professional, el primer que està aquí implicat és la Direcció General de Formació Professional, que se va implicar perquè anem a fer un estudi, una reflexió, un anàlisi. D'ahir té que ser un pla director i una fulla de ruta per a que actuem tots, la societat, els ajuntaments, els empresaris, els sindicats, tot el món tenim, perquè en realitat això és el que li dona vida i el que no té sentit és que la gent estudia 3 carreres, altres carreres o altres estudis de formació professional i que després vinga a parar al tèxtil. Però el més lògic seria tindre una base, tindre un fundament i entonces seria millor per a l'empresa i per al mateix treballador. Bueno, buenas tardes a tots i permetiu-me, però vaig a parlar valencià. És que em vaig empenyar perquè em cridava l'atenció que si no he sigut totes les conferències eren en castellà i li vaig dir jo a Rafael que jo vull fer-la en valencià. Tots es fan en castellà, menys uno de Caixa Popular, que es va enganxar una volta, vas començar en valencià i va acabar en valencià. No ho sentiu? Vale. Espera un momentet, a veure si la diagna ho tinc mal. Ara sí, és que estava enganxat. Bueno, ara sí, és que estava aquí enganxat. Bueno, bé, com ja sabeu el títol, és el clúster tèxtil valencià, qüestions claus, i antes d'iniciar el meu Parlament, alguns agraïments, en primer lloc, al president del Círcul i a Rafael Valls per la presentació realitzada. Agrair al Círcul Industrial per la invitació i donar-me l'oportunitat dins del cicle anual de conferències del COI Mirant al Futuro, dins del qual es troba l'objecte de la xarxa conferència d'avui, el clúster tèxtil valencià qüestions claus. Com no, agrair a les autoritats, a socis del Club del Círcul Industrial, als empresaris, familiars, amics, estudiants de la universitat i públic en general que m'acompanyeu en aquest acte. I com no podia ser d'altra forma, agrair a les empreses tèxtils associades al clúster, als treballadors, a les entitats i als agents econòmics i socials que han format part històrica o bé actualment continuen formant part en el mateix. La seva decidida acció en el temps és el que ens ha permitit ser el que som avui, cimentant un projecte de consolidació per al qual seguim teixint un millor futur.
El món del tèxtil en el nostre territori, en les nostres ciutats i pobles i comarques, sempre ha parlat en valencià, tant els empresaris com els empleats, indudablement el món del negoci tèxtil s'ha fet habitualment en valencià. Per cert, avui és el dia de les llengües autòctones. Cada 15 dies diuen que es perd una llengua en el món. Ha sigut casualitat, no? Però casualitat és avui això. Per aquest motiu, la parla valenciana és el que em porta a mi a portar la conferència des del títol fins al desenvolupament, a fer-la en un valencià col·loquial, que per a mi és el que jo parle, imperfecte i no molt ortodoxe, que diguem, però que en definitiva em comunica habitualment tant en el nostre entorn com l'altra àrea industrial forta del tèxtil espanyol que es troba a Catalunya. Per altra part, sense bé saber-ho, la veritat és que sempre hem viscut en un clúster. És a dir, que hem viscut en un clúster territorial de la indústria tèxtil des de fa sigles. El que passa és que antes no es deia clúster, i no es coneixia com això, però hem viscut en un cicle, en un clúster. I per això vaig intentar submergir-vos un poc en el que significa el sector tèxtil en la nostra comunitat i en la nostra cultura, a través de la història, el llenguatge tèxtil alcoià i també la nomàstica dels líders empresarials per a finalment fer una incursió en el que suposa avui el clúster tèxtil valencià i les seues qüestions claus. Algo de la nostra història. Comencem per la prehistòria. L'activitat econòmica, com tots sabeu, va ser la caça per alimentar-se i tapar-se després en les pells dels animals, i la segona activitat va ser teixir i cosir en pèl les pells i els teixits entrecreuats. Des de fa més de 40.000 anys tenim ferramentes associades al teixit com les agulles produïdes en ossos d'animals. La història de les fibres tèxtils comença en l'any 7.000 abans de Crist, en la càlida regió d'Egipte, propiciat per el descobriment del lino, usat pels pobles mesopotàmics com a principal material tèxtil. Durant el Neolític es va inventar el fus, que és l'uso, i posteriorment la filosa, que és la roca, que en el pas del temps donaria origen als primers telers. Com a fet destacat, ja en el nostre territori, dir que en el jaciment Iber de la Bastida de les Alcuses, que es troba en el terme municipal de Moixent, en la Serra Grossa, entre Moixent i Fontanars, i en el jaciment de Castellar, prop del barranc de Tarongers, d'Ontinyent, entre Bocairent i Ontinyent, s'han trobat vestigis de peces de telars ibers que poden ser datats alrededor de fa 2.000 anys abans de Crist. Peces expostes avui en el Museu Tèxtil de la Comunitat Valenciana a Ontinyent. Són els contrapesos del teler, perquè el teler està aparegut, era de fusta, i el que hi havia allà en el teler també, clar. Desconnecta més si així en el jaciment de la Terreta, pròxim al Coix, n'hi ha peces de telers, no ho sé. Bé, ja vaig adelantant. En el segon segle abans de Crist, la ruta de la seda va ser una red de rutes comercials que van sorgir a partir de la seda xina en el segle II abans de Crist. Després ampliant-se per al continent asiàtic fins a arribar al Mediterrani occidental. Gràcies als musulmans, la seda arriba a la Comunitat Valenciana, on es cultiva, es manufactura i es comercialitza, adquirint gran notorietat internacional. Per no anar-nos tant en el temps, en el passat mil·lenni, en Alcoi, en 1278, poc després de la reconquista de Jaume I del Regne de València, es constituís una corporació de fabricants de panys per a la defensa d'interessos i adquisició conjunta de matèries primes en Alcoi, que era el germe del que és avui Tèxtil Alcoiana. Una entitat que en 1561 publica el document més antic que es conserva en aquesta ciutat, regulant l'activitat del treball tèxtil de l'època baix el títol Capítols i ordenacions de l'ofici de peraires de la villa d'Alcoi, decretats per la governador de València.
tal com se deia en aquell moment, on es reglamenten els funcionaments de l'ofici, les qualitats mínimes de la producció autoritzades per a vendre's com fabricades en Alcoi, establint-se les possibles sancions per als agremiats que no compliren els seus compromisos. Estem parlant de 1561. Entre el segle XV i XVII, la ciutat de València desarrolla una època de gran esplendor de la seda valenciana, constituint-se en 1474 el primer gremi de velluters, dedicat als productors textils, que eren filaors, teixidors, tintorers i acabors, en València. València en aquella època era un referent entre ciutats de les rutes occidentals de la seda per les seues múltiples vinculacions en els corredors comercials. Les manufactures sedes valencianes ja van començar en l'època musulmana, però el notable creixement es va experimentar en l'arribada d'artesans genovesos, cuya avançada tecnologia va permetre lograr una especialització artesanal en el teixit de seda de gran qualitat. Aquest teixit va representar des del segle XV al XIX la indústria més potent de la ciutat de València. O sigui, el més important de València quan la indústria era la indústria sedera. Deixant com a legat la lonja de mercaders, la famosa lonja, també coneguda com la lonja de la seda, construïda entre 1482 i 1492. 1492, any de descobriment d'Amèrica. Precisament comerciants valencians i industrials valencians eren els financiadors de la campanya de Reis Catòlics de descobriment. Així com n'hi havia indústria i n'hi havia riquesa, precisament no érem exploradors, però financiàvem el rei. I també es va construir i es va fundar i es va construir el Col·legi de l'Arte Major, que avui és el Museu de la Seda de València, declarat bé d'interès cultural i que avui està reconstruït en l'apoyo de la Fundació Hortènsia Herrero. Bé, tornant així al nostre territori, dir que a Bocairent, en 1587, molt abans que era el Costa, en 1800, Felipe II li concedeix el privilegi per establir la Real Fàbrica de Panys per història de les més antigues d'Espanya. La següent va ser en Brihuega, en Guadalajara, en 1750, és a dir, que passen pràcticament 170 o 180 anys fins que no fan una següent Real Fàbrica de Panys. I va ser en Bocairent. I aquest privilegi va ser concedit a Bocairent en aquest any, en 1587, i després confirmat per Fernando VI en 1762. Bueno, així està l'alcalde. Si m'enganya d'alguna data, tu m'ho ves. Bé, en el segle XVIII, València es va convertir en el principal centre sedero espanyol, especialment des que la producció de Toledo va decaure. El segle XVIII, sobretot la primera meitat, constitueix el segle d'or de la seda valenciana. Especialment les terres pròximes a València, o sigui, l'Horta de València i la Ribera, en comptes d'estar plenes de tarongers i de caquis, o de caquiers, estaven plenes en aquell moment saturades de moreres per afavorir la criança dels gusanos de seda. Com a referent de l'època, l'Associació d'Empresaris Textils de la Vall d'Albaida va adquirir en 1995, i ho tenim allà en propietat, el manuscrit de l'ofici d'esperaires de la ciutat de València. Joia literària que recopila conjunt de documents en escriptura gòtica textual i en valencià antic que donen reflexe singular als oficis textils del segle XV al segle X. En l'any 1700 s'estableix oficialment en Alcoi la boia, la Casa de la Boia. La garantia que avalava la perfecta qualitat i els acabats dels gèneres que es produïen en Alcoi. Des d'entonces, el local social de la fàbrica de pans passa a denominar-se Casa de la Boia. I en ell es recibien mostres de tot tipus, de tots els teixits produïts per a que passaren un examen en aquell control de qualitat. Els que mereixien la conformitat de la Junta Tècnica es boiaven, sellaven. És a dir, es marcaven en un signe especial que atestiguava la procedència legítima alconyana.
En la introducció primera de la llana i després del cotó, l'activitat fabril tèxtil a meitat del segle XVIII s'erigeix com l'activitat líder de la primera revolució industrial, tras incorporar important innovacions als processos de teixits i filatge. La primera revolució industrial va abarcar aproximadament des de mitjans del segle XVIII fins a 1870. En el nostre territori pròxim, en el segle XVIII, aprofitant l'abundància d'aigua que oferien els rius Barxell i Molinar, s'alça una indústria textil incipient i molt potent al coll, que va comptar amb la col·laboració del Gremi Textil Alcoià, obert a noves propostes. El fet no es baladí. Gràcies a la indústria textil d'Alcoi, la vida era molt més senzilla per als habitants de les comarques de la Foia d'Alcoi, l'Alcoià i el comtat de Cocentaina. Encara que l'ocupació principal d'aquestes zones al voltant d'Alcoi era el cultiu de fruits i hortalisses, els llauradors podien augmentar els seus ingressos filant i cardant la llana. D'Alcoi hi espreciats pans, bailletes, faixes i sombrers de terciopelo alcoià. A principis del segle XIX, els teixits de llana ocupaven ja a uns 11.000 obrers i 2.100 telars en tot el Reino de València, Però destacava Alcoi com lliure productor en quantitat i qualitat. Per aquest motiu, el 8 de juny de 1800, el rei Carlos IV concedeix per real cèdula el títol de reial a la fàbrica de panys d'Alcoi. En reconeixement per als seus teixits, per a que s'utilitzaven per als exèrcits reals. Altres beneficis que acompanyaven aquest reconeixement era l'exenció del servei militar per a tots aquells treballadors que treballaven depenent de la Real Fàbrica de Panys, és a dir, que hi havia uns privilegis per a les empreses i per als treballadors. Enmig de tot aquest moviment, en 1806, és una data històrica, succeeix en Alcoi algo que acabaria per trencar la pau social de la villa d'Alcoi. En un viatge a Barcelona, els representants de la Real Fàbrica de Panys d'Alcoi van veure les màquines de filar i cardar que estaven operatives allí. En un sol d'estos enginys s'ahorraven el treball de 50 homes, 50 operaris. Per aquest motiu, en quan pogueren estalviar suficient capital, van començar a introduir els nous aparatos que en pocs anys van causar estragos en la localitat. Encara que Alcoi vivia una certa prosperitat econòmica, per a l'any 1820, centenars de persones vivien en un estat de fam i indigència verdaderament calamitosa. El 28 de febrer de 1821, obrers armats amb utensils domèstics i de labrança van atacar les fàbriques de la zona exterior de la villa tras utilitzar 17 aparatos, moltes màquines d'aquella època, i es van preparar per entrar en Alcoi. Només la intervenció de l'alcalde entonces, Pedro Irwes, ho va evitar, encara que centenars de treballadors van acabar sent encausats en un procés que va generar més estragos per a moltes famílies de la regió. Els successos d'Alcoi han passat a la història com el primer cas de ludisme en Espanya. S'havien donat casos de ludisme en Inglaterra, que es comença la Revolució Industrial, i en França, però el primer cas de ludisme en Espanya és a Alcoi. I és el referent de l'inici de les mobilitzacions obreres en Espanya, que va produir una acció de destrucció de maquinària industrial per part d'aquells que en els albors, en els principis de la Revolució Industrial, tenien por de perdre el seu treball, el seu empleo, per culpa dels nous ingenis. En 1829, la Real Fàbrica de Panys funda la primera escola textil d'ensenyança tècnica, l'escola de la Boia, que finalment, en 1853, el Ministeri de Foment li dona caràcter d'escola industrial elemental, precursora de lo que és l'Escola Superior d'Alcoi.
Avui, campus d'Alcoi de la Politècnica de València, molt més antiga que la Politècnica, per supost. Avui és campus de la Politècnica. La producció tèxtil al segle XIX estava concentrada majoritàriament en Alcoi, però hi havia també una important producció en Bocairent, Ontinyent, València, Cocentaina, Enguera, Morella, Albaida, Benilloba, Penàguila i hi ha 3 xicotets municipis d'alrededor de la Mariola. Les transformacions que caracteritzen posteriorment a la segona revolució industrial es van produir entre 1870 i la Primera Guerra Industrial. Alcoi, en la dècada de 1870, era una localitat en un gran moviment obrer participant importants líders laborals en l'Associació Internacional del Treball. L'Associació Internacional del Treball, l'AIT, va ser impulsada per l'ideòleg anarquista Mikhail Bakunin, que és el líder internacional, com era Marx del marxisme, que estava precisament contrapuntat amb Karl Marx. Era un moviment anarquista que va estar dirigit en Espanya per el bakunista Giuseppe Fenoli, i que, entre altres qüestions de l'ordre, va donar origen a la Revolució Cantonal, que va ser represaliada molt fortament i finalitzada en 1874. Dins d'aquest moviment liberal anarquista, Alcoi va ser una de les ciutats espanyoles que estava impregnada profundament per idees libertàries per a molts defensors dels drets bàsics dels treballadors. Així que en juliol de 1873, Alcoi, que era una ciutat pròxima, era ja una ciutat pròxima als 30.000 habitants. Comptava ja en 5.500 obrers, sense en la indústria textil, junt a uns 2.500 treballadors de la indústria papelera. O sigui, imagineu-se 8.000 treballadors en la indústria. I és en aquest moment quan està ja en Alcoi la revolució del petroli. Agustí Albós va ser en aquell moment històric l'alcalde d'Alcoi, una ciutat industrial d'especial transcendència i importància. Les fàbriques del tèxtil, principalment, però també altres de distinta naturalesa, com la indústria papelera, es situaven al cauce de rius de la ciutat. En elles treballaven homes, dones i xiquets en unes condicions laborals verdaderament pèssimes, que provocaren una vaga general que va paralitzar quasi per complet la ciutat un 8 de juliol de 1873. Els treballadors es manifestaren per reivindicar millores salarials i una reducció de la jornada laboral. Arranca d'aquesta manera la revolució del petroli, on el dia següent, el 9 d'abril de 1873, van morir 4 civils, un guàrdia civil i 7 guàrdies municipals. Almenys en les dades que jo he agarrat, no sé si n'hi ha més interpretacions. També es produeix el linxament i mort de l'alcalde, es va cremar l'Ajuntament i les cases colindants on es va oferir resistències a motinats. Tras la intervenció repressiva de l'exèrcit es van detenir hasta 700 treballadors, dels quals 282 van ser processats. La revolta estava dirigida per aquell moviment obrer de caràcter sindicalista, llibertari i revolucionari, pionero en Espanya, que va convencionar a les Corts espanyoles i a l'opinió pública europea. Bé, d'aquella meitat del segle XIX podem destacar la fundació en Alcoi de la Banca Vicens en 1848, que s'ubica en diverses seus, i després es construïa en 1881 l'edifici conegut com Banca Vicens, avui propietat de la Càmera de Comerç d'Alcoi, que es va fundar en 1877. En Alcoi, població que crec que hauria de ser engermanada en Alcoi, per molta història que m'he trobat, població de gran pes textil, es va fundar la primera Caixa de Ahorros y Monte de Piedad de Sabadell. Sabadell, en Catalunya, en l'any 1858. Aquesta és la de Sabadell. En Alcoi es procedia a la seva fundació, la Caixa de Ahorros, d'Estalvis i Monte de Piedad d'Alcoi, en 1875, que després va desaparèixer per fusió en 1975. I l'Ontinyent, que es funda en 1884. Avui, que és l'única Caixa d'Ahorros espanyola, junt a la de Pollença, que perdura fins avui. Fa 15 o 20 anys, jo mirava el rànquing de les caixes d'estalvis, n'hi havia 80 caixes, apareixia Ontinyent la penúltima i Pollença l'última. Curiosament, totes darrere de la crisi financera han desaparegut i com a caixes d'estalvis només queden aquests dos. Alcoi
Alcoi en el segle XIX es converteix en un gran empori industrial enmig d'una zona muntanyosa, inhòspita i abrupta, enmig d'un terreny entre barrancs, lluny del mar i sense grans comunicacions. Un nucli fabril habitat per una antiga comunitat de teixidors, en un país majoritàriament agrícola i rural. Entrats ja en el segle passat, en el segle XX, les accions contestatàries dels treballadors van ser més puntuals, destacant l'any 1907 en el que va hi haver un gran paro laboral a la ciutat d'Alcoi. La ciutat, contradient la tradicional explicació isolacionista, es va veure immersa en un context mundial en la industrialització europea i les crisis econòmiques. La neutralitat del país durant la Primera Guerra Mundial d'Espanya, 1914-1917, va beneficiar l'economia de la ciutat, a pesar de la grip espanyola i la pèrdua del poder adquisitiu dels treballadors per una alta inflació i sense increments salarials que va implicar un descens del nivell de vida. En els beneficis de la Primera Guerra Mundial, com a exemple, es van edificar les fàbriques de Carbonell i Ferrandis, que són avui la seu de la Universitat d'Alcoi. Faig parèntesis, i això potser alguns d'entendre no ho saben. Alguns sí? Vale. Però el canvi no és que sí. Però jo em presento l'any passat. En l'interior del 1920 es va produir el denominat motí dels consums en la plaça Major. La Guàrdia Civil va disparar als manifestants i va causar 4 morts, entre ells 2 xiquets de 8 i 9 anys que acompanyaven els pares i a una dotzena de ferits. El motí es va deure, i és curiós, és repetir la història, a la galopant inflació i carestia de la vida derivada de l'alta demanda europea de productes en la Primera Guerra Mundial i la seva postguerra i la capacitat de fer front a dicha demanda. La galopant inflació no permetia als treballadors fer front als alts preus de la cistella de la compra. Posteriorment, a propòsit de la Guerra Civil Espanyola i les seves conseqüències laborals en Alcoi, la sublevació militar de 1936 va propiciar el control de la vida política, local i social per part dels sindicats, així com la col·lectivització, que era la confiscació i socialització de tots els sectors econòmics de la ciutat baix el control del Consell Econòmic, Polític i Social format per militants de CNT i UGT, que estava així en el círculo industrial. En prou casos, els actius empresaris seguien treballant a les empreses, van continuar treballant a les empreses com a tècnics. Curiosament, en Alcoi, la gestió d'aquell Consell, que si no m'han informat mal, va tenir l'abast d'ací, va ser prou eficaç, aconseguint mantenir una indústria de material de guerra de forma correcta i incrementar inclús la producció textil en els 2 primers anys de la guerra. Iniciada la postguerra, baix la dictadura franquista, restablida la propietat i de ple clavats en el període de la Segona Guerra Mundial, algunes empreses que van vestir a les forces de l'Eix, és a dir, a l'Eix que era l'Eix alemà, es van veure arrastrades a la quiebra. L'etapa autàrquica franquista va ser aparentment positiva per a l'economia de la ciutat i les nostres comarques, on es concentrava majoritàriament la indústria textil valenciana, a pesar de que teníem escasses de matèries primeres. Però al evitar la competència no es va estimular la incorporació d'innovacions, que això va ser el problema a posteriori. En el passat segle, la indústria textil i la indústria paperera d'Alcoi van tindre un efecte arrastre d'altres sectors, com va ser la metal·lúrgia, la química, així com d'altres tipus d'indústries com l'alimentació i begudes, la indústria auxiliar, cartó, flejes, plàstic i també serveis de tallers mecànics, carrosseries, carpinteries, electricistes i altres serveis. I arribem ja més pròxims. Fins a 1960, on l'aïslament influeix en la pervivència de la producció en mà d'obra abundant i barata, en energia elèctrica com a força motriu, junt
en la caldera a vapor i l'electricitat, i la quasi exclusiva dependència del mercat nacional, perquè hi ha un mercat autàrtic. El declive final de les indústries tèxtils ubicades en el Molinar es troba des de la crisi generalitzada de la indústria tèxtil a la dècada de 60, quan es comencen a plantejar-se uns nous condicionaments del mercat espanyol. A partir del Pla d'Estabilització de 1959, que està fet per tecnòcrates de l'Opus Dei, que dona Franco pas als tecnòcrates, i es fa el Pla d'Estabilització i els successius plans tecnocràtics de desenvolupament, es genera el principi de la industrialització més global de la Comunitat Valenciana. És a dir, que fins a 1960, pràcticament, la indústria en València tenia una major concentració, sí. Però és precisament en aquest context quan es produeix, en cert modo, la crisi en el sector tèxtil. Ve la industrialització a la Comunitat Valenciana i es comença la crisi així en el Covid. Degut a l'anquilosament general, que no va previndre l'adaptació a les noves condicions i que no va estimular, excepte en alguns i escassos casos, la modernització i la introducció d'innovació. Sin embargo, la crisi final no es va manifestar hasta dates posteriors, ja que algunes empreses todavía van lograr superar la crisi energètica de 1973, que és la primera crisi del petroli, recuperant les antigues infraestructures hidràuliques en el Molinar. A partir d'aquests anys, les deseconomies que generava la ciutat d'Alcoi en els seus carrers estrets, els atascos i conseqüents pèrdues de jornades de treball van plantejar la necessitat de reubicar les instal·lacions fabrils, per lo que es va produir una dispersió de les factories industrials, especialment en comarques i municipis pròxims. La superació de la crisi va suposar una renovació de maquinària, matèries primes i productes importants en aquell moment, telars alemans, italians i suïssos, i especialitzant-se el territori en el denominat tèxtil-hogar. La majoria de les empreses van eixir de les estretes riberes dels rius i es van trasladar, en el cas d'Alcoi, a terrenys més plans, invadint els vells termes de Cocentaina i Muro. És a destacar la revolució que significa la manta de pèl en Ontinyent durant la dècada, diria des de 1960, finals dels 60, dècada de 70 i 80. També el de Boré i els fils flocats en Alcoi i, en definitiva, les nostres comarques van començar a diversificar en la producció de teixits, tintes i estampats per a productes de tèxtil per a la llar i la introducció de producció de teixits per a la tapisseria i decoració. La primera crisi del petroli de 1973 en Espanya deriva en una gran inflació que implicava importants ajusts salarials i per les que les empreses, degut a les seves dificultats de competència i d'habilitat del mercat, no podien fer front a les exigències salarials de l'època. En febrer de 1976, això està allà Paco Molina, se'n recordarà, les ciutats d'Alcoi i Ontinyent es van paralitzar totalment durant diverses setmanes per la vaga del tèxtil en la que també es reivindicaven increments salarials per als operaris del tèxtil. Vaga que seria precursora d'una brutal gran vaga de treball en la ciutat, en el tèxtil de la ciutat de Crevillent, la gran productora d'alfombres d'Espanya. Això va ser en el 76 i en Crevillent, també en febrer, van ser les dues vagues en febrer, el 19 de febrer de 1980 s'inicia una vaga que va durar 36 dies i que va afectar a 4.000 treballadors sent capçalera del telediari de Televisió Espanyola. Alguns se'n recordaran, José Ramon i Santiago, moltes està per ahí, se'n recordaran d'aquest tema. Generant-se una greu crisi econòmica que va derivar en quebres i tancaments d'empreses de gran tamany, creant-se xicotetes d'empreses que després, per falta d'ofici en la gestió, moltes d'elles van desaparèixer en el temps. De fet, l'afectació va ser tan greu que en 3 dècades s'ha reduït el número d'operaris pràcticament al 10%. D'aquell moment, àlgid de la indústria tèxtil crevillentina. Actualment, alrededor de 500 treballadors, si arriba, forma la plantilla total tèxtil en Crevillent, quan en aquell moment era de 4.000 treballadors. En Alcoi, la crisi del tèxtil alcoiana es va aguditzar durant la segona crisi del petroli a principis de la dècada dels 80. Encara, algunes de les empreses es van reconvertir en ajudes públiques
i en el Pla de Reconversió Nacional del Tèxtil de 1981 a 1986. Logrant superar la crisi, és una adaptació al nou model industrial permetint al nostre sector continuar sent un nucli vertebrador de la indústria tèxtil en la Comunitat Valenciana. En la Comunitat Valenciana la indústria, també tenim una indústria important del gènere PU, en l'Alcoià i en la Costera, que va tenir una crisi molt important per la que van desaparèixer moltes empreses, al igual que el clúster de la confecció valenciana, no sé si te recordes tu, José Vicente, que teníem al voltant de la ciutat de València i que es va perdre radicalment entre finals dels 80 i principis dels anys 90. La integració en el mercat únic europeu a finals dels 80 i l'acord multifires de 1995, per al que es desmantelava els cupos d'importació en Europa, l'entrada de Xina en l'OMC en el 2002 i la crisi financera de 2007-2013 van fer estragos en la nostra indústria tèxtil valenciana. Per això ja ho han viscut molt de nosaltres, perquè això és molt recent. Que van perdre un 40% de les nostres empreses i un 50% dels llocs de treball entre l'any 2000 i 2012, en tots aquests factors. La creació de diverses institucions dedicades, entre altres, a difondre les innovacions, com ITEX, l'apoyo d'organismes intermedis com Ateval o la presència de l'àrea tradicional d'Escola Politècnica Superior d'Alcoi, va ajudar i facilitar en cert modo la transició hasta avui. I antes d'acabar aquesta referència històrica, només destacar la importància de dues figures històriques, una d'Alcoi i una d'Ontinyent, i que a més la d'Alcoi va ser alcalde i va ser president d'ací, a nivell empresarial, que van ser, per la seva importància per al tèxtil valencià, don Rafael Terol Aznar, va viure del 16 al 2009 i va ser secretari general de Tèxtil Alcoiana des que va acabar la guerra, pràcticament fins que va morir. Va ser medalla d'or al Mèrit de Treball, que això ho van gestionar en Ateval, i per part d'Ontinyent a don Ricardo Cardona Salvador, que va ser president d'Ateval en els seus primers 19 anys. Bueno, esta seria la ressenya històrica. I això, la ressenya històrica és per dir-vos que han sigut clústers, no d'ara, sinó des del temps dels àrabs, possiblement des de, bueno, jo en la comparsa Taifa, com pensava el president, des del reino Taifa de Dènia, que arribava fins ací, fins a l'interior d'ací, i ja replegava tot això, que va ser en el segle XI i que després va ser fagocitat per el reino Taifa de Saragossa i va desaparèixer. Bé, ara, com molt bé ha dit Rafa Valls, així tenim un autor que és espectacular i a mi m'agrada llegir-lo tots els caps de setmana en la nostra ciutat, que és Josep Tormo Colomina. I gràcies a Santiago Moltó, que no sé per on està. Està ahí. Nosaltres vam fer una edició especial d'aquest llibre per al Comitè Executiu d'Ateval i que vam repartir i es van quedar gratament sorpresos perquè té un llibre que és impressionant. I aquest llibre parla del llenguatge del tèxtil alcoià, que ha invadit tots els hogars i totes les famílies en Alcoi des del segle XVII i XVIII. Com nos il·lustra el distingit escritor, Josep Tormo Colomina, ja des del segle XIX es va plasmar en els hàbits lingüístics de la ciutat, la llengua del pardalot, com així denominaven els alcoians en aquella època el parlar d'Alcoi als redors, del que recordem com heredats el llenguatge oral, en el llenguatge oral, multitud d'aspectes de la nostra forma de parlar en la zona. D'aquest llenguatge ens trobem en modismes de caràcter general com agarrar-li el fil, anar a toc de pit, anar com la seda, anar de fil de vint, anar fet un figurí, estar fet un 36, estar de bona o mala veta, estar de madeixat, estar pendent passada, fer el manta, fer el tercio, fer metros, fer olor de triturat, fil de monjo, fer un drap, no estar al fil, no aprofitar ni per fer canons o ni per tacos d'escopeta, no perdre passar, no tindre cap ni centenar, parèixer un ropó, passar de refil o de refiló, pegar una passada de vana,
ser per calfi, ser un borrelló, ser un furtapassaers, ser un manta o un pendó. També procedint del gènere punt, modismes com anar en punt de 11, anar-se'n com el punt de calça, no perdre punt, quedar-se fer punt, ser del puntet o ser una lliçó de punts. Tots estos són alguns dels exemples de multitud de modismes que ens acompanyen en el diari quotidià. També hem vist locucions exclamatives com màquina van, n'hi ha duro el pam, pareix que cagues beta, treball a domicili, tot és llaneta, che, corre, ves i fila, ser per calfí, etc. Refrans populars, com a la que fila molt prim se li trenca el fil, el bon panyo no necessita escaparate, el que decida vestit o és molt pobre o és molt ric, qui no fila en tot l'any, fila el dia de camp d'any, soroll de teler, soroll de diners, teixint i filant, la vida va passant. Tirar-se la manta al coll. Més fa la basta que el burro que l'embasta. Fins al 40 de maig no et lleves ni un drap. Carrer mullat, claix eixut, claix és la caixa, claix eixut, depenent, content, amo fotut. També n'hi ha molts símils i comparances, i també l'Ixi com Moño Cardat, l'equip del regenerat, que era l'Alcoyano, contra la delantera de seda, que era l'Atlético de Madrid, el Macam, el Pendó, el Retallet, i per altra banda tenim jocs de paraules i moltes cançons populars. Com a curiositat dir que en la ciutat de Sabadell tenim expressions molt similars, si no idèntiques, a les alcoyanes, com ens indica el filòleg Cesc Prat Fernández, com filar prim, anar per llana i tornar esquilat, no perdre passada, llegar caps, tenen mala peça al teler, anar a tot drap, no fer tares, uns tenen fama i altres calden la llana, xerrar pels descosits, buscar una ulla en un paller, llepafils, despullar un sant per vestir-ne un altre, que fila massa prim, se li pot trencar el fil i el famós català és l'hora de plegar. En la gastronomia alcoyana, per altra banda, tenim alguns menjars com la borra o borreta o el contompal i altres. També en el vocabulari fester tenim la filada alcoyana, la llana, els verds, la magenta o la primera de tergal, que és de broma, se diu els minimirins. I l'antiga doble filar en festes morecristians, que significava executar una sèrie de passos i entre ells tractava de reflectir sense dubte l'encreuament i entrecreuament després del pas de la llança hora de la trama i l'ordit, tal com encara avui es realitzen banyeres en el concurs de cabos d'esquadra. Això ho he vist jo. No sé si en altre poble es fa el concurs de cabos d'esquadra, que es fa en el doble pas. Per altra part, en la toponímia es troben referències de la indústria al textil i empresaris rellevants com per a denominacions de carrers, camins, paisatges i places, barrancs i cases de camps o entitats com l'escola industrial, el círculo industrial, el centre de salut de la fàbrica, tant en el com en altres localitats, com també és el cas on tenim, que tenim tot un llistat de carrers del gran polígon industrial del Pla. I diversos monuments en rotondes també, el tèxtil, per cert, en el coll. Pareix ser que es té que fer alguna cosa, no? Perquè hi ha alguna d'això està tratant-se. I aquests carrers estan plens de noms de fibres, de noms d'estils, de fibres, de processos de maquinària. I per últim, l'onomàstica. Com a curiositat, ressaltar la multitud de cognoms que es troben lligats a famílies industrials tèxtils i dels quals molts podem fer memòria per diferents generacions. En el coll, els Ferrandes, els Rosalbes, Pallà, Carbonell, Grau, Matarredona, Aracil, Grau, Blanes, Mataix, Miró, Moltó, Pasqual, Rodes, Teró, Jover, Blanes, Jordà i segurament molts altres tants dels que jo no he fet menció. Ara me'n recordes, Montllor, que no estic així. En Ontanyena, Simó, els Delgado, Tortosa, Vidal, Sant, Revert, Taverner, Terol, Pla, Belda, Sánchez, Antonja, Satorre, Belda, Donat, Ferrero, Sánchez, Serna, Jordà, Cambres, Soriano o Morelló. En Banyeres, els Matalls, els Ferros, Barceló, els Molina, Riviera o Sant Pere. En Bocairent, els Belleito, el Silvestre o Pasqual. En Albaida, els Reig, els Martí, els Montsó, Peralba, Dimas, Mascarell o Soler. En Cocentaina, els Moltó, els Reig, Llorenç, Savall o Sants.
En Muro del Coll és Torregrossa, Bat, Vilola i altres. O en Agullent és Espí, és Gil, és Casanova i altres. I creiem que no apareix així, però me'n recorde que està és Mas, és Buller i és Sánchez. És a dir, que podríem dir que n'hi ha apellidos que han sigut de famílies, que van ser emprenedors en el seu moment i que pues, la veritat és que n'hi ha que fer-los un reconeixement. I bueno, tot això és la introducció per entrar en el clúster. No vaig ser molt estès en el clúster, però era d'alguna forma per dir-vos que estem en el clúster de fa anys. El que passa és que al clúster n'hi ha que donar-li sentit. Què és un clúster industrial? Bueno, pues un clúster industrial, segons aquests buscadors que ara n'hi ha en intel·ligència artificial, que tenen tanta por des de les universitats, perquè tots van allí, pues, l'altre dia, buscant Enrique Macià, em va donar una descripció i dic, mira, això ho he trobat en un buscador d'intel·ligència artificial. Diu, i és com si fos la meva definició un poc diferent. Dic, pues, si permetisses, la puc utilitzar en la meva intervenció avui. Bueno, entonces ara sí, el que diu aquesta definició, que és una definició internacional, segons el buscador actual d'intel·ligència artificial, és una concentració geogràfica d'empreses i organitzacions relacionada en un sector industrial específic, en els seus proveïdors, institucions d'investigació i servicis associats. Aquestes empreses i organitzacions col·laboren entre si i estableixen relacions en institucions educatives, governamentals, financeres per a millorar la seva eficiència i competitivitat. Els clústers industrials a menuda sorgeixen en una regió degut a la presència d'una base de recursos naturals, una tradició històrica en una indústria específica o la disponibilitat d'una mà d'obra altament capacitada. La col·laboració entre empreses dins d'un clúster pot ajudar a millorar la innovació, l'eficiència i la competència a nivell territorial. En general, els clústers industrials poden ser un factor important en el desenvolupament econòmic local i nacional. Alguns, fíjase, com a referència, alguns dels clústers industrials més coneguts inclouen el Silicon Valley de Califòrnia o el clúster de la moda en Milà o el clúster de l'automoció en Alemanya. Això són clústers. I així estem en un altre clúster. Llavors, ja anant a l'exposició, el meu ajudant on està, que intentaré ser braus perquè jo la veritat és que no he volgut cansar-vos en el tema de la relació, perquè així l'audiència, doncs, alguns sou d'organitzacions empresarials i sou empreses, però altres no, per tant no vaig a cansar-vos en això. Però sí, d'alguna forma, dir-vos el que és, representa... Tens tu això, cursor? Va, és passant. Bueno, què fem avui des de la meva organització, Ateval, com a organisme intermig, és ajudar a les empreses a ser més eficients en el seu model de negoci, establint costos i tenir un assessorament professional i oferir suport institucional i comercial. Ves passant. En quina visió? Una visió del futur, en l'objectiu de liderar i dinamitzar el procés de transformació del clúster tèxtil valencià, cuya visió és impulsar i dinamitzar la innovació, o sigui, a través de la innovació, la intervenció i la cooperació. Bé, això és un organigrama que és molt complex, no vaig a explicar-lo, encara que després entrarem a línies, però és perquè tingueu la complexitat que comporta estar en una organització d'aquest tipus. Perquè hi ha nivells a nivell europeu, a nivell nacional, a nivell regional i a nivell local. O sigui, hi ha diferents relacions i després són els eixos d'atenció. En primer lloc, el vertical és l'estructura de la base del sector tèxtil. En altre nivell tenim el lobby, en altre nivell tenim l'apoyo tecnològic, les associacions i, per últim, el que és la financiació. Vale. Entonces, mireu, o sigui, nosaltres, Ateval té les seves juntes de base, estem en l'organització Ateval, estem en el Consell Intertèxtil Espanyol, en la patronal Eurotex, en una patronal que és Kinetex, que això és l'etiquetatge de manutenció de les normes de llevat i de conservació de prendes, on està el Consell Intertèxtil, i aquesta és l'estructura base on estem en el sector tèxtil. I a partir d'ahí, a veure l'anterior.
A partir d'ahí, la relació amb Ateval pues, és en un conjunt d'organitzacions, des de així la Comunitat Valenciana, Cofindústria, la CEF, Càmera, COE, i a nivell d'Espanya, Foro Social de la Moda, Càmera de Comerç d'Espanya, Observatori Textil Moda, Foro Innovació, faltaria actualitzar-lo, la Plataforma Textil Europea i altres organitzacions de clústers en els que participem. Si passem a la següent, com a lobby empresarial, on actua Ateval? Ateval actua des dels ajuntaments, sí, el COI, el Tinent, el que nos dicen i el que poden, que ja fem prou, a la Generalitat Valenciana, després el Govern d'Espanya i la Comissió Europea. Com a suport tecnològic estem en la European Enterprise Network, en la Plataforma Textil Europea i, per supost, en relació amb ITEX, la Universitat Politècnica de València, la Universitat de València i la Universitat d'Alacant. Seria el suport tecnològic, tècnic, educatiu de nivell superior. I en quant a finançament i ajudes, també des d'ajuntaments, l'Agència Valenciana d'Innovació, l'Institut Valencià de Finances, la Generalitat Valenciana, el que és l'Avora, que era el que era l'anterior Servef, IBAC Internacional, IBACE, la Direcció General d'Indústria, CEDETI a nivell nacional, o l'ICEX, i ja passant a nivell europeu la Comissió Europea. I això són marques que tenim en Ateval. En funció d'on estem, utilitzem per diverses coses. El Textiles for Life, Textiles for Life per Europa, Ateval és la marca nostra, l'etiquetesa de responsabilitat social corporativa, Contestals from Spain és la marca del Textil Hogar, Pacto del Textil Espanyol, Home Textiles Premium és la marca que tenim de la Fira, que està registrada per part d'Ateval, i la de la Fundació de Foment per a la Innovació del Tèxtil, Fometex. El clúster industrial a nivell del context europeu. Com es concebeix el clúster industrial? I quina és la visió des d'Europa? Que li donen molta importància i el veuen com una concentració geogràfica d'empreses i d'altres actors que treballen en esferes relacionades amb l'activitat econòmica, amb indústries sectorials i ecosistemes industrials. D'alguna forma, és un resumen del que he dit anteriorment. Perdona, mantenim l'anterior. Nosaltres estem en la European Cluster Collaboration Platform, que és un registre d'entitats europees d'organització de clústers que ens donen suport en operació, comunicació i col·laboració. Passem al següent. Aquesta entitat promou el creixement econòmic aprofitant la innovació i el potencial empresarial d'una regió, donant com a resultat, que és l'objectiu del Cluster Management Excellence, la possibilitat que es produïsquen noves oportunitats de feina, nous productes i serveis, noves empreses i noves activitats de recerca i desenvolupament, així com noves patents. Bueno, entonces, els clústers, què poden ser els clústers? Vehicles potents per identificar i abordar noves megatendències i actuar com a agents de canvi. Poden facilitar l'adopció de tecnologies avançades, digitalització, nous models de negoci, solucions baixes en carboni i eficients en recursos, creativitat, disseny i economia social. I és en aquest concepte on nosaltres hem involucrat durant els últims anys. De fet, Ateval, com veureu després, és l'associació que més projectes europeus, l'associació valenciana que més projectes europeus participa a Ateval, com veureu després. Entonces, l'any passat, l'equip que tinc en Ateval, que és un excel·lent equip, va fer un gran esforç per examinar-se, per atraure. Allà n'hi ha 3 etiquetes del Cluster Excellence, l'Excel in Cluster Excellence. I es van presentar per valor, perquè aquests són molts xicones, són molt valents, nosaltres per valor. I després d'estar pràcticament un any treballant, van passar uns exàmens en el mes de juliol, tota la calor, durant una setmana,
tenien que passar 31 indicadors de qualitat, això es va passar en nota de sobresalient, d'un 9. Se nos va donar el títol d'Excel in Cluster Excellent. Això, dir-vos que és molt important, perquè només n'hi ha 130 organitzacions en el món que ho tinguen. En Espanya n'hi havia 5, eren 3 catalanes, 2 basques, i la primera valenciana és la Teval. Però nosaltres som la sexta. I del tèxtil, en Europa, n'hi havia una, que era el clúster de Lió, que és una supertradició i està molt ben orientat avui en dia. I el segon ha sigut a Teval. Doncs, això és un motiu de satisfacció. Per supost, això no significa que ja ho tingués i que el parés ell, sinó que cada any hem que estar al dia i actualitzar-ho, i als 2 anys fer un examen a altra volta i donar resultats. Si passem a la següent, mira, aquesta és la foto, això és del mes de novembre, que el president no va poder vindre i van tindre una videoconferència i ens van donar el diploma. I això va ser en novembre, encara que vam aprovar en juliol, va ser en novembre. Aquest és l'equip de Teval. Com veureu, no n'hi ha molts iguals. N'hi havia una al però se m'ha anat, que està per així, ja l'he vist antes. Tinc una oportunitat adicional. Però bueno, pues este és l'equip. Què és el clúster en el context espanyol? El que diu l'administració, perquè el clúster és, per mi és tot, és un conjunt de factors, d'agents que n'hi ha. Però d'alguna forma es té que regular, i es té que reglamentar, i es té que donar un segell, una boia. I en Europa ho defineixen d'una forma, nosaltres en Europa han sigut molt ràpidament reconeguts, però el seu ministeri clava una sèrie de condicions molt específiques i passaven a ser en un moment donat en una ITEX i a Teval, en un moment històric, però després el Ministeri ha considerat que hauria de ser una associació empresarial més que un institut i que l'institut estigui ahí. I, d'acord amb ITEX, van tramitar des de Teval en el suport de les empreses socials, no de totes actualment, però es poden incorporar, tot un expedient que es va presentar el mes de desembre, precisament el dia 22 de desembre, i van tenir la contestació el 10 de gener, sense haver presentat tota la documentació complementària. A Salomé per darrere, ja ho sap bé. És a dir, que nosaltres ja som subjectes de ser una AI, i aquesta AI, en la Comunitat Valenciana n'hi ha 7 diferents sectors, no n'hi ha més. I en la comunitat, i en Espanya n'hi ha 70 o 80. Què permeteix aquesta AI? Pues poder entrar en projectes d'innovació i d'investigació, que això serà el repte, trobar projectes i que participen empreses i tenen bona finançació per part de l'estat espanyol. I l'estat espanyol aposta, com a Europa, per els clústers sectorials i territorials. Si passa la següent. El clúster tèxtil valencià en realitat és tot, perquè nosaltres tèxtil tenim des de Villafranca del Sí o Morella hasta Batera, Orihuela, n'hi ha alguna confecció xicoteta. Però es concentra fonamentalment en comarques centrals. El Collà, el Comtat i la Vall d'Albaida, a més de localitats específiques, com és el cas de Crevillent, Castelló, la zona de Villafranca, Callosa de Segura i àrea metropolitana de València. Està format fonamentalment per pimes. I un punt important és l'Institut de Recerca, ITES, les universitats i els centres de capacitació tèxtil, com els instituts d'educació secundària. L'administració pública i altres organismes que donen suport a la indústria. Això seria, en poques paraules, el que és el clúster tèxtil valencià. Què és el que representa avui el tèxtil valencià? No vaig a dir tot el quadre, les últimes estadístiques, actualment són dades de final de l'any 2022, 1.450 empreses, dades oficials. 1.455 empreses, 22.270 treballadors, una xifra de negocis de 2.275 milions d'euros i d'exportacions, dels quals 1.600 milions d'euros són d'exportacions, el qual vol dir que pràcticament la nostra indústria és exportadora. El mercat nacional se nos queda curt. Si mireu l'evolució dels últims 5 anys,
pues, l'ocupació més o menys s'ha mantès, les empreses han perdut alguna cosa, la xifra de negocis van tindre la baixada del 2010 al 2020 en el Covid, ja van anar recuperant, i l'any passat va augmentar un 13% respecte a l'any anterior. I les exportacions també l'any passat van augmentar un 20%. A pesar de totes les dificultats, perquè ja sabeu el problema de l'energia del sector del subsector d'acabats. I passo a la següent, i estic acabant ja, dir que el clúster tèxtil valencià, els vectors són innumerables, tots estos i molts més. Abarquem totes les àrees inimaginables i inimaginables de les empreses, perquè avui dia les empreses tenen que actuar en moltes vessants d'acció. Si passa la següent. Prioritat estratègic, que és, i estic acabant, queden 2 diapositives. Fomentar la innovació a través de la cooperació, provocar la cooperació entre empreses del clúster, facilitar l'adopció de nous models de gestió, donar suport a la internalització, millorar les habilitats i coneixement de les persones, identificar nous servicis per a les empreses. Eixos de treball, les que s'han marcat, tenim últimament el que és l'economia circular, la digitalització, la internacionalització, les xarxes de cooperació, l'atracció del talent, les noves estratègies empresarials, la comunicació intel·ligent i foment de la innovació. I t'has passat. Bé, només ja per acabar, les unitats de servei de treball. En realitat n'hi hauria alguna més, com és l'àrea laboral o l'àrea de formació, però és que comptem en persones externes a treball, però bueno, com a rellevants i disruptives està el lobby empresarial, que és una de les raons de ser de treball, és el lobby. I després l'àrea de servicis, que és competitivitat i innovació, projectes europeus, promoció comercial, intel·ligència, assessorament empresarial i optimització de costos i serveis. Creia que estava al quadre dels projectes europeus, però no passa res. Dir-vos que en projectes europeus vam començar fa ara 12 anys i vam començar, jo diria que som els pioneros de les associacions empresarials. És molt difícil que t'aproven projectes europeus i actualment diuen que el permís és d'1 de 10. No vol dir ser... Nosaltres actualment estem en 9 projectes europeus. I dir-vos que els 2 últims, a més, liderem, l'últim que nos han aprovat és de 5 milions d'euros. I el penúltim és d'1.100.000 euros que liderem nosaltres. No són diners per treballar, són diners per a projectes de les empreses i que nosaltres gestionem per empreses tèxtils europees i, per supost, es poden beneficiar les empreses tèxtils que participen i que són projectes a diversos anys. O sigui que aquests projectes, a mesura que vinguin les fases, anirem d'alguna forma difundint-ho en les empreses. També els nostres empresaris participen en fores. Veig a Jorge Matais, que participa en la plataforma tecnològica tèxtil europea, i altres empresaris que participen en diferents foros. Destacar un punt molt important, que és la inversió de treball en el que és la Federació d'Hàbitat d'Espanya, que presidim també de treball perquè el president José Ramón Robert i que arreplega a les 2 associacions d'Hàbitat d'Espanya, que arreplega al moble d'oficina, al moble exterior, al moble de cuina, al moble normal de corrent, a la il·luminació, la valvoleria, la domòtica. Només ens falta la ceràmica, que esperem també que suma, i que avui en dia representa a milers d'empreses i a centenars de milers de treballadors de tota Espanya i, junt al Consell Intertèxtil Espanyol, tenim la presidència en València. En aquest cas no en tenim. I només dir-vos ja per finalitzar, i ja saps que vaig necessitar les ulleres, només per a que tingueu clar que
que això és un clúster. És dir, hi ha una sèrie de fets rellevants del clúster tèxtil valencià que són històrics, des de les reals fàbriques de panys de Bocairent i Alcoi, el Col·legi Major de la Sede de València, la Lonja de la Sede de València, la Casa de la Boia, que és tèxtil alcoiana avui, l'Escola Industrial d'Alcoi, la Banca Vicens, però totes les caixes d'estalvis en Monte de Piedad, el Círculo Industrial d'Alcoi, la Càmera de Comerç d'Alcoi, el llenguatge tèxtil alcoià, la cultura i el modus vivendi, la indumentària tèxtil festera, del que no hem parlat, perquè no n'hi ha temps, el modernisme arquitectònic d'Alcoi, Ateval com a continuadora integradora de direcció interlocals de base d'Alcoi, Montenienco, Sentaina, Muro, Albaida, Bocairent, Benilloba, València i Viar, fundadores d'Ateval en 1977. Ateval també com a l'associació que va ser la creadora de l'Associació de Fibres de Recuperació, que avui està de moda perquè és economia circular, que va constituir el Consell Intertèxtil Espanyol en 1978 i que avui és annexe 1 del Conveni Tèxtil Espanyol. Hem refundat i presidim la Federació de l'Hàbitat d'Espanya. Vam constituir, fem el seguiment i coordinem Home Textiles from Spain, que és per a tèxtil hogar. Van crear en el seu dia el certamen tèxtil hogar de València en 1970, que avui segueix com a Home Textiles Premium. Van ser fundadors en 1975 d'Aitex. A través del Consell Intertèxtil estem a nivell internacional en Eurotex i Ginetex, participant en entitats de relleu com la Càmera, com la CBE, la Càmera d'Espanya, el Foro del Nivell d'Indústria, el Foro Social de la Moda, l'Observatori Nacional Tèxtil Moda, el Conveni Laboral del Tèxtil Confecció, la taula de la mesa negociadora, en valencià, Capital del Disseny i Fundació de Disseny. Vam crear des d'Ateval el primer dipòsit duaner interior del model valencià, que era el dipòsit duaner de la Vall d'Albaida, que estava en Ontinyent, en 1995, d'Ava. Després, la primera Escola Superior Tèxtil d'Ensenyança, en 1829, precursora de la Universitat d'Alcoi, i la restauració, que esperem, de la Enginyeria Superior Tèxtil Química del campus d'Alcoi, UPB, que esperem en 2024. També anar consolidant-se el màster universitari de diplomes d'alta direcció per la Politécnica de València, ETES, i ara també la implicació de l'Escola d'Alta Direcció, ESIC, que està implantant-se així com a centre de formació. I també hem ajudat les empreses. Per exemple, jo me'n recorde de quan va declarar zona catastròfica, que vam ajudar que es declarà zona catastròfica a Ontinyent, en la gran nevada de 1980, que van caure moltes teulades d'empreses perquè va nevar i després va ploure molt intensament i va convertir la neu en gel i van caure moltes empreses, o quan va vindre la primera guerra d'Iraq, també que es van quedar contenidors per ahir, van aconseguir ajudes, quan van tindre la guerra del banano, que van tindre sancions comercials per part dels Estats Units a lo que eren els productors tèxtils d'ací de la zona que exportaven als Estats Units, també vam aconseguir ajudes a les empreses. I per últim, estem col·laborant per a ser impulsors del Museu Tèxtil de la Comunitat Valenciana, que està d'alguna forma fent-se per diferents fases en Ontinyent. I dit això, jo tenia un vídeo de 2 minuts, però vaig ja tardíssim, no sé si vols ficar-ho, però si vols ho deixem, perquè és que com ja m'heu clavat les imatges, ho deixem, no? Somos protagonistas de una nueva era. Estamos ante una nueva línea de salida que nos permite decidir nuestro proyecto de futuro. Es el momento de sumar esfuerzos para liderar el desarrollo y la puesta en valor que queremos para todas las empresas que formamos la cadena del textil valenciano. En Ateval
Estamos preparados para impulsar y dinamizar el proceso de transformación del clúster textil valenciano. Desde un entorno colaborativo, capaz de potenciar la innovación, la internacionalización, la sostenibilidad y la cooperación. 4 piezas estratégicas para garantizar la competitividad de nuestras empresas ante los retos que plantea la nueva industria textil 4.0. El desafío de la digitalización es un punto clave en la agenda de Ateval. Tenemos el reto de anticiparnos y ser capaces de adaptar todos nuestros procesos a las nuevas tecnologías, desde el desarrollo de textiles avanzados hasta la gestión de nuestras empresas y la comercialización de las manufacturas textiles. Tenemos que seguir poniendo el foco en las personas como principal capital de la empresa. Necesitamos apoyar y desarrollar el talento que exige el dinamismo de nuestra industria. Nuestros profesionales del sector son nuestro mayor activo. Solo hay un modelo textil de futuro. El de la producción y el comercio sostenibles. Es clave acometer el cambio hacia la economía circular, posicionando y poniendo en valor todas aquellas iniciativas que supongan un impacto positivo, tanto social como medioambiental. La cooperación empresarial nos ayuda a avanzar aprovechando recursos y experiencias. Por eso, queremos seguir siendo esa voz única que represente los intereses de nuestra industria, una marca de referencia empresarial en defensa del clúster textil valenciano. Hoy más que nunca cuentas con el compromiso de Ateval. Estamos para seguir ayudando a nuestros asociados a ser más eficientes y competitivos en su modelo de negocio. Desde la experiencia, el conocimiento, la profesionalidad y la cercanía. Estar unidos hoy es nuestra mayor garantía para el desarrollo autosostenible de un sector fuerte, cohesionado e innovador del mañana. Turno de preguntas. ¿Alguien tiene alguna pregunta que formular? Bien. Tú, José Luis, pues tienes que coger el micrófono. Bueno, està bé? Bona nit. Mira, Pepe, quan vas muntar el vídeo, que ha vist totes les entrevistes que t'han fet, ha vist que hi ha una entrevista de que estàveu parlant en l'administració els productes que tenen que competir en Xina, que l'administració poguera, diguem, ajudar a totes, perquè ara els que fabricants de mascaretes estan parats i venen de Xina. I això com ho teniu? Bueno, la veritat és que, afortunadament per la població, ja no fa falta tant de mascareta. El tema està en que l'administració, que sí que té que subministrar a la sanitat i tindre una reserva estratègica, hauria d'apoyar a la indústria que s'ha muntat, perquè, si en recordeu, quan va vindre la pandèmia, així no hi havia res de tèxtil sanitari. I era un producte molt barat, però, clar, Xina es va protegir a si mateixa, va prohibir l'exportació o el que es considera preu d'or, i així vam reconvertir, no diria la indústria, van crear una divisió sanitària. En concret, al voltant de 80-90 empreses es van implicar en el tema. Jo ho sé perquè en aquell moment era el secretari també del Consell Intertèxtil Espanyol i alimentava tot el que me venia de Catalunya i tot el de la Comunitat Valenciana. Tant en Catalunya com així es va crear una nova divisió. Aquesta divisió, les empreses van invertir, afortunadament també van tindre demanda i van tindre ajudes, però aquesta maquinària està parada majoritàriament. Només n'hi ha alguna empresa que s'activa quan li arriben pedidos perquè són proveïdors de grans cadenes
I, bueno, afortunadament, la majoria d'empreses que n'hi havia en aquell moment no es van crear per a fer materials sanitaris, que també van haure i han desaparegut, sinó que van crear una secció ad hoc en l'empresa i pues, bueno, pues, es va ajudar també en aquesta transició, en aquesta fase, i bueno, nosaltres hem anat a l'administració reclamant aquesta situació, que la licitació pública, les contractacions públiques, d'alguna forma, valoren el producte comptant en altres paràmetres, que no sigui només el preu, perquè si és en preu estem menuts. Això nosaltres ho hem treballat tant, ha estat el punt que en l'ajuda d'ITER vam fer un estudi que comporta un algoritme que li indica a l'administració totes les avantatges que tindria de contratar-se, tant a nivell de temes mediambientals, com a nivell de seguretat social, com a nivell de transports, com a nivell de manteniment de la cadena de valor, etcètera, etcètera. O sigui, lamentablement, l'administració espanyola no defèn a la producció pròpia. Entonces, tots estem en Europa i tenim que pensar en uns paràmetres europeus, però Itàlia s'ha de defendre més a seus, i França també, però sí en Espanya, i no ho dic per al tèxtil, ho dic per al tèxtil, per les contractacions públiques de moltes més coses, i podríem parlar de material sanitari, o el que són els uniformes de la policia, o els bombers, etcètera. I moltes vegades així es dissenyen els productes, però després es dona fora i tot el que s'ha fet així, els prototipos, es copien, i això és un problema que tenim. Entonces, està denunciant l'administració nos ha dit que la companya Laura està per ahí una reunió que vam tindre, que a veure si podem incluir alguna cosa en la llei d'indústria d'això, i curiosament ens va dir el director general d'indústria, el subdirector general d'indústria, que ho agraïem molt, que érem un sector espanyol que havíem anat en un estudi tècnic i en un estudi jurídic, que va fer Rosetta Associados, que estudiava també la normativa de licitacions per donar-li les solucions a l'administració, per dir-li, mira, tècnicament i econòmicament hi té les fórmules per les quals tens que apostar, y jurídicamente y normativamente, que es lo que pasa. Sí, buenas. Hola, buenas noches. Yo quería agradecer, como empresario, y creo que hablo en nombre de todos los empresarios, pues agradecer a Pepe y a Tebal la lucha que realizan todos los días por el sector. También, pues me gustaría, un poquito hablar de lo que no se ha hablado, que es el presente y el futuro del sector, y en ese sentido, el mensaje sería mixto, es decir, donde el presente, pues como sabéis, un sector que depende mucho de la energía, de transporte también, es un sector amenazado, hemos pasado un año muy complicado, pero también el futuro apunta a que hemos sabido durante muchos años reconvertirnos, y sobre todo en base a lo que se ha comentado aquí, a la innovación, ¿no? Y la innovación vista de hacer las cosas diferentes de los países emergentes. Yo creo que hoy en día el sector vive porque tiene unos clientes a los cuales les suministra unos productos que ellos mismos pueden revender, en la mayoría de los casos no son clientes finales, y a unos precios que hoy en día aún pueden mantener. Esto está amenazado por lo que decíamos, estamos todos intentando subir precios. Lógicamente ya no competíamos por costes, lo cual hubiera sido un error. Yo creo que aunque haya alguna empresa que lo haga, todos hemos reconocido que el futuro va por la diferenciación, por hacer cosas diferentes. Yo me he levantado porque quería dar un mensaje también a los estudiantes, no sé si están por aquí detrás, como un sector que compite y con empresas muy avanzadas y con empresas en las que vale la pena trabajar. Yo creo que es un sector que respeta mucho al trabajador, hace mucho equipo, ya no son las épocas de años anteriores, y creo que trabajamos con salarios dignos y una economía organizada y oficializada. Yo creo que los tiempos estos de otras cosas han pasado y a mí me gustaría reivindicar que con la ayuda de todos, lógicamente también ITEX creo que juega un papel muy relevante estos días y que
bueno, nos puede ayudar a todos a ser más competitivos, a toda la comarca, a mí me gusta decir el Val de Mariola, ¿no? O sea, porque la montaña de Mariola, me encanta el nombre de Mariola, y comarcas centrales suena bien, pero Mariola es muy bonito, y bueno, y creo que todos aquí tenemos que poner nuestro granito de arena para hacer que el talento se quede en esta zona y bueno, y que no se vaya, porque la mayoría de nuestros hijos pues estudian fuera, luego cuesta mucho traerlos, ¿no? Y más a las empresas. Aprenden cosas por ahí y bueno, a mí me gustaría que todos pues hacemos un poquito de nuestra parte en intentar traer talento, ¿no? O por lo menos que no se vaya, pero sí traer. Y ya está. Eso. Gracias. ¿Alguna pregunta más? Por favor, el micrófono. Sí, volia preguntar quin pes específic té el sector de moda i quines perspectives de creixement podria tindre, donat que a Sinacoy tenim un centre que dona l'Escola d'Arts i Oficis, l'antiga Escola d'Arts i Oficis, si per ahir vostè veu una possibilitat de creixement. Bueno, si em permetixes, primer agrair a Rafael Pascual Bernabéu la seva intervenció, perquè, bueno, jo em dedico tots els dies a parlar d'això, per un costat denunciar les dificultats que tenim i per altra banda donant missatges d'esperança, perquè en realitat el sector és molt resilient, molt innovador i la veritat és que no fa falta talent, no fa falta la gent jove per a poder estar ahí. I la veritat que t'agraeix enormement la teva intervenció. Respecte a l'Escola Superior d'Arts i Oficis, no? Imagina. Pues bueno, dir que així la moda, la veritat és que ha baixat molt, és a dir, el que era el clúster de la moda, de la confecció, en València pràcticament va desaparèixer. El que és la confecció del gènere punt, doncs també queden reductes. Ja queda la indústria textil. La indústria textil està des de la preparació fibra, filatura, teixidura i acabats. En un component més de pes de maquinària i menys de mà d'obra. Però, bueno, ahir n'hi ha molt de desenvolupament de producte, també. Entonces, necessitem disseny per als productes que es fan. Potser no es fa tant producte com a moda, sinó es pensa en màquines que facin la prenda, en menys confeccionistes, encara que n'hi ha processos que necessiten confecció. Però no és el pes fonamental de la indústria. El pes fonamental de la indústria són les màquines, aquí. Adéu, gràcies, perquè és que és l'única forma de competir. No podem competir en mà d'obra. Ara, respecte al món del disseny, dir que cada volta necessitem més dissenyadors, perquè hi ha una paraula que és importantíssima, que és l'ecodisseny. I tots els productes tindran que passar pel filtro de l'ecodisseny, i els dissenyadors ahí tenen un paper molt rellevant. Entonces, encara que no siga la moda, si la consideres com un tema de la confecció i la vestimenta, pues en altres coses complementàries de la indústria són molt importants. Perquè així n'hi ha producció també de moda, però potser, pues, l'altre dia que vam estar, José Ramon Robert i jo, en l'Urbel, vam veure unes màquines que els fan els calcetins, dicen, o sigui, és una tecnologia que pràcticament no... Però, sin embargo, tenen un departament de disseny, d'anàlisis de producte, d'innovació i de millora de producte, i més tenint en compte el tema del ecodisseny, que jo crec que té molt de futur. El que passa és que, bueno, lamentablement, hem de dir que així necessitem més mà d'obra, ja sé que estan representants de l'Institut Jaume I d'Ontinyent i de Cotes Baixes, bueno, i Manuel Amicia, que és el director general de formació professional, ho sap. No tenim gent que s'apunte a la formació del tèxtil. Curiosament, no sé si m'enganyen xifres, sinó que em corregeix Carroza Gandia, que està per ahí, i la directora d'estudis,
Crec que de 12 o 13 alumnes que van apuntar a la rama del tèxtil on tenien este any, 11 eren immigrants i un era d'on tenien. O sigui, els immigrants que venen de fora veuen que l'oportunitat de feina, diu, així que on puc aconseguir jo feina? Pues aquí n'hi ha tèxtil, perquè no és que vinguen, que ells que ho porten a la genètica, que el tèxtil, però venen de Colòmbia, d'Equador, del nord d'Àfrica, i pues així, el que m'interessa és formar-me en el tèxtil per anar a treballar al tèxtil. Sin embargo, curiosament, fa falta vocació. I és un tema que antes ha dit en la meva intervenció, tenim pendent constituir aquesta taula del tèxtil, i curiosament el que és els estudis, i això m'ho vas comentar tu, Manolo, de lo que és el disseny i la moda, el síndic de Greuges li va cridar l'atenció a Manolo perquè tenia 2 cursos en València, es van plenar i tenia demanda per 2 cursos més. I resulta que n'hi ha molta demanda en València, però falta la demanda o la incorporació de gent jove en formació professional. I això és un repte que tenim fer, l'objecte que vam parlar en desembre és fer un comitè tècnic per veure si es fiquem d'acord, l'administració local, l'administració autonòmica, els instituts, les organitzacions intermèdies, per veure si potencien el que és la vocació del tèxtil. ¿Alguna pregunta más? Bueno, vamos a medio concluir la conferencia. Yo también quisiera agradecerle la intervención del señor Rafael Pascual, porque pienso exactamente igual, pero quisiera añadir a ello que creo que en Alcoy nos tenemos que volver a creer que somos capaces de construir y de ser lo que hemos sido. Es lógico pensar que aquellas empresas que existían, eso es imposible, porque hoy por hoy no hay soporte que sea capaz de mantener unas plantillas como aquellas. Pero bueno, aquí estamos precisamente pues para intentar entre todos ver de qué forma y de qué manera podemos continuar siendo una ciudad industriosa como hemos sido y de una de las más prestigiosas de España. Al principio, cuando yo decía que estas conferencias tienen el objeto y el objetivo de Alcoy mirando al futuro, pues es desde distintas disciplinas intentar que la gente asista, que la gente venga. La verdad es que va teniendo éxito en la medida del tiempo, porque al final de lo que se pretende es que entre todos, y agradezco muchísimo las fuerzas políticas, las asociaciones empresariales y, lógicamente, como no, a la sociedad civil alcoyana y a los alumnos siempre serán el objetivo de Alcoy mirando al futuro. Es esto, es buscar entre todos una solución, buscar soluciones que efectivamente vuelvan a que nosotros nos volvamos a reverdecer ese ánimo empresarial, insisto, decaído, ánimo decaído, volverlo a reverdecer entre todos, buscando soluciones, y para eso se hacen estas cosas. Insisto en que Alcoy es una ciudad de muchas oportunidades. Eso lo digo para los más jóvenes, para que tengan ilusión de emprender y quedarse aquí en Alcoy, como decía el señor Rafael Pascual y como lo digo yo. Las ilusiones y la fe mueven montañas. Aquí en Alcoy tenemos muchas montañas y somos capaces de mover hasta las montañas para salirnos con la nuestra. Eso tenedlo claro. Quiero terminar con las palabras del libro del señor Josep Tormo Colomina, cuando dice: a tots els teixidors alcoians de totes les èpoques, des dels que estaven teixint a mà quan el cabdill Azalrac va atacar les muralles d'Alcoi, fins als que demà faran el tercio en qualsevol fabriqueta del Molinar. A tots els industrials que han donat la nostra ciutat al llarg de la seva història, des del mític Ansel Maracil
fins l'actual alma mater del textil alcoyà Rafael Terol Aznar. El libro ya tiene años, claro. Als uns i als altres empresaris i teixidors, a tots els que amb el seu esforç han fet possible aquest miracle entre muntanyes, va dedicat el present treball. Y yo añado, va dedicada esta conferencia. Quedan ustedes invitados en la próxima conferencia de Alcoy Mirando al Futuro, en el cual vendrá don Ángel Luna, síndic de Greuges, una figura muy importante en la Comunidad Valenciana, que expondrá cuáles son las funciones del síndic de Greuges, y esta conferencia será lógicamente publicitada y también patrocinada por el Círculo Industrial de Alcoy. Nuevamente insisto en muchísimas gracias a todos por su asistencia y queda concluida esta conferencia. Muchas gracias.